Aquest dissabte, la Festa Jove ha portat un grapat d'activitats a Valldoreix. A les 6 de la tarda, la plaça del Casal s'ha omplert de bumper balls, batalles de troncs, circuits d'urban go i un espai per a grafitis. Les activitats s'han allargat fins a les 10 de la nit i han donat pas al concert d'Orígenes, un grup de rap fusió que han omplert la nau cultural de Valldoreix amb la seva fusió de rap, rock i funky. L'encarregat de posar el punt i final a la Festa Jove de Valldoreix ha sigut Pulmón Beatbox. Perquè vaig fent loops, no? Llavors, un loop, què és un loop? Una cosa que es repeteix, doncs això. Vale, llavors pots afegir un altre loop, com... que combinant els loopers i la tècnica de beatbox permet a Daven i Pulmón omplir la sala de música de tots els estils, fent servir com a instrument només la seva veu. Bye.